Baixes també? No, és un altre. És un altre. Vale. ¿Y tu hermano dónde está? Vamos a ver. Chuta. Claro, torna ahí. Claro, ahí eso es un bar. Bona. Vale. Vinga, ara! Ui! Està bé. No podia fer-ho bé. Que bé el pas impressionant. Això està bé. Arroni! Quan perds 2-0, doncs, bueno, el primer que has de fer és felicitar el rival, perquè ja sigui per sort, ja sigui per encert, ja sigui perquè ha sigut molt millor que tu, doncs t'ha guanyat el partit, no? Aleshores, que ningú s'equivoqui. Felicito particularment a Mollerussa per la victòria, per aquests 3 punts que segurament que aniran molt bé, com molt bé ens haguessin anat a altres. A partir d'aquí, doncs, estic una miqueta dolgut amb els meus jugadors perquè crec que no hem sigut prou valents per intentar guanyar el partit. Hem regalat el primer gol pràcticament i havíem volgut plantejar el partit tenint la pilota sent superiors, però això doncs no ha estat possible. Com a nota negativa únicament potser destacaria que no ha estat possible perquè crec que el Mollerussa, l'àrbitre, ha deixat emplear-se amb molta violència durant tot el partit i violència potser no, però sí crec que ha fet moltes faltes, crec que ha comès moltes targetes i les que no els han ensenyat. Aleshores, crec que llavors es feien més difícil jugar i per aquí podríem disculpar o exculpar una miqueta de culpa al Tàrrega, però torno a dir, i repeteixo, felicito Mollerussa perquè ha guanyat, els partits s'han de guanyar, jugant bé, jugant malament, no crec que hagi sigut millor que en altres, però ens ha guanyat, això vol dir que avui ha sigut millor. Els 3 punts i de la manera com fem, no? Sabíem que el Tàrrega era un equip molt sòlid a darrere, que sempre mantessi jugadors per mínim darrere la pilota, que juga molt directe, que tenen jugadors a davant, com és el Pijo i l'André, que van molt bé als espais, i nosaltres ens hem dedicat sobretot a que no ens poguessin crear aquestes ocasions de gol que acostumen a fer i a partir d'aquí sortir al contraatac amb el Vendrell, amb el Roy i acompanyar a tot l'equip. Crec que ens ha sortit molt bé les coses tant a nivell de pissarra com individual cada jugador.